sobre un tema cabdal dins del nostre programa, com és el tema de l'habitatge. El drama que pateixen moltíssimes famílies a la nostra ciutat perquè no tenen accés a un habitatge. I vam considerar que era molt important poder fer un acte exclusivament parlant sobre aquest tema. Tenim a la meva dreta la Conchi Abellán, destacada activista i feminista i ara mateix diputada al Parlament de Catalunya. Gràcies, Conchi, per estar avui amb nosaltres. Ricard Fernández, a la meva esquerra, gerent de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona, l'àrea que està desenvolupant tota la política d'habitatge en el govern de l'Ada Colau. I a la meva dreta el company Encebas, que per vosaltres no necessita presentació. Encebas el coneixeu, és un destacat activista de la plataforma d'afectats per la hipoteca Mataró. Tothom el coneix, porta molts anys treballant aquest tema, coneix molt bé aquest tema a la ciutat i a més tenim el plaer que ens acompanya també a la nostra llista, a la nostra candidatura. A tots tres, moltíssimes gràcies i també a vosaltres per acompanyar-nos. Aquí enfrente hay algo que a mí me da mucho miedo y algo que nos afecta, eso, y son los fondos buitre. Fondos buitre pasan como agua de mayo, quedan ahí como parece que no, que es el coco pero está de lejos, y el fondo buitre es al final quien decide qué precio vamos a pagar en nuestra vivienda de alquiler. Tienen un parque de viviendas porque ya lo tienen garantizado, ya han ido cogiendo de los bancos, desahuciado a la gente, la gran mayoría, y han hecho que el parque amplio sea mucho más alto del que tenemos nosotros, que tenemos un 1,5%, un 1,5% de parque público de vivienda. ¿Qué hace? ¿Qué permite que ellos tengan mucho más alto? Cuando me interesa subir el alquiler, cierro todos los pisos. Nos hemos instalado en la situación del bien vivir. Aquí venimos, aplaudimos y quedamos, hostia, yo he visto aquí, y aplaude, pero tal, y nada más falta decir, es mejor, pero ¿qué más? Eso no sirve de nada. Pero tenemos que tomar pues, la PA, las asociaciones de minusválidos, las asociaciones de todos los tipos, para que todo ruede. Pero si esperamos que lo hagan los alcaldes, y no en este caso el nuestro, otros, no se va a hacer absolutamente nada. Nosotros en la PA recibimos cada lunes, que es cuando hacemos las asambleas, de 5 a 7 familias. De aquí a un año, y recordarlo, yo me lo he apuntado, de aquí a un año volverá a ver la burbuja de la hipoteca, porque las personas que en una pareja joven trabajan los dos, en el momento que uno deje de trabajar, ja està. Barcelona, jo hem comprat habitatges a 40 i 50.000, però no unes barraques del Somorrostro, que ja no existeixen, no, habitatges a zones centrals de Barcelona. Desconfieu, queridos notarios, si yo le vendo a mi amigo Sergi un pis a Barcelona per 40.000 euros, podeu estar segurs que per muy amigo suyo, mío que sea, algo ha pasado, algo ha pasado. Llavors hem intervingut. Ara, ha intervingut l'Ajuntament de Barcelona. Ha intervingut la Generalitat de Catalunya a la ciutat de Barcelona? No. Per tant, hem renunciat a una de les possibilitats de recuperar habitatges per una banda, però no solament aconseguim això, sinó que també aconseguim d'aquesta manera tallar el diner negre. Ara veuràs, això que amb la papereta aquest és preciós.